Carlota Subirós, no et ve de nou estrenar a la Sala Gran del TNC, ja ho has fet en moltes ocasions. Aquesta vegada és diferent, perquè també la dramatúrgia és diferent, l'autor és diferent, no és Tennessee Williams, no és la Rosa Tatuada, no és Segarra, com... Cada vegada és diferent realment i aquesta és molt forta, és molt especial perquè és un text molt estimat, molt conegut, parla profundament de la nostra història, de la vivència de la Guerra Civil a través de les dones, coses que tenen una ressonància brutal en el públic, segurament del Teatre Nacional, i em fa molta il·lusió arribar amb aquest text en aquest espai. Encàrrec del TNC, encàrrec del Festival Grec, però t'ha remogut? És a dir, per dintre, quan a vegades agafem aquestes obres que segurament tu en el seu moment, fa uns quants anys, ja vas veure alguna altra versió teatral o la pel·lícula de l'Actriu, què és el que t'ha remogut? Ha estat realment un repte enorme agafar aquesta novel·la perquè jo la vaig llegir fa ja bastants anys, per primera vegada, però ja era tant, i em va impactar molt. Jo soc del barri de Gràcia i em va semblar que tot ressonava realment i que parlava de la història de la meva família i de tantes i tantes dones i de tantes vides encara avui en dia, no només del passat, sinó també d'experiències que són molt presents i a través d'una poesia i d'una bellesa i d'una duresa de les paraules que t'impacta. I sí, ha estat realment un regal aquest encàrrec del Festival Grec i del Teatre Nacional, que s'han unit de manera així una mica extraordinària perquè estrenéssim l'espectacle al juliol al Teatre Grec, un altre espai molt fort i molt especial. Una gran orella, jo dic que aquestes dues grades tan immenses, tan exigents, però són també tan potents quan estan plenes de gent escoltant i realment és el que hem volgut fer ressonar la veu de la Natàlia. Dius que ets de Gràcia, per tant, hi ha alguns tips autobiogràfics a dins de l'obra? Crec que per tothom que tinguis arrels i història a Catalunya és que les pròpies paraules ens parlen de moltes anècdotes familiars, igual que els objectes que es descriuen. A mi em remou molt realment la memòria personal, però també la quotidiana perquè són carrers i espais que transitem i que vivim gairebé cada dia. Aleshores, sí, hi ha molta... Jo també t'he de dir que jo visc molt intensament els materials amb els que treballo i en general tinc la sort que sí, he tingut molt la sort de poder triar o de poder rebre encàrrecs i fer-me els meus d'una manera que realment la ressonància personal amb els materials és molt forta i a més sento que és molt el motor de la feina també, que quan tu vibres amb allò que s'està tocant, d'una manera més directa o més indirecta, també crec que això ajuda molt a que puguis fer alguna cosa que faci vibrar també i tocar coses de persones que ja no coneixes però que esperes que també entrin en ressonància amb aquests materials. Quan vingueu a veure l'obra, una de les coses que crida l'atenció és que només està interpretada per dones i que totes les dones és la mateixa protagonista. Natàlia, com ha anat això i per què ho heu volgut fer així, diferent d'altres versions? La veritat és que va aparèixer molt aviat en el projecte aquesta idea i va realment aparèixer, no la vam forçar, no la vam anar a buscar per res, però sí que davant de la primera decisió que sí que vam prendre amb el codramaturg, en Ferran Tordal, que no volíem recrear o il·lustrar o intentar posar en escena, literalment, tots els espais de Barcelona pels quals passa la novel·la i tots els personatges que s'expliquen. En aquest sentit no volíem intentar fer una dramatització o una il·lustració directa, sinó que volíem donar valor a l'experiència íntima, subjectiva, que explica la novel·la, que és tot en primera persona, que a més cada paraula és exquisida, extraordinària, una darrere l'altra. La gran escriptura de la Rodoreda no la volíem reescriure, que és el que hauries de fer si haguessis de convertir-ho en escenes teatrals. Aleshores, quan ens vam realment quedar amb aquesta idea que el que faríem servir seria el soliloqui i el riu de paraules i el riu de records i el riu de la vida de la Natàlia, que a més de seguida vam reivindicar que es diu Natàlia, encara que sigui tan coneguda com a Cormeta, ens vam fixar en aquesta imatge de dir que és una dona la que està al centre i una dona que és una asa dels cops, és una dona de fer feines, és una víctima de 1000 invisibilitzacions,
i anem a veure-la nosaltres. I aleshores aquí hi havia el gran repte de qui serà l'actriu que encarni aquesta figura, i de cop vam dir que podrien ser tantes, tenim com la idea que ha de ser un cos, una imatge, una edat, una energia, perquè en el seu moment, a més, això ho va encarnar la Sílvia Munt d'una manera tan preciosa i magistral, que va quedar com gravat i sembla que és aquella imatge, la Colometa, i de cop també vam voler no només reivindicar que es diu Natàlia, sinó que mai es descriu com és físicament i podria ser de mil maneres i qualsevol persona d'avui pot identificar-se o ressonar amb allò que ella, amb el seu viatge interior, i d'aquí, ràpidament va venir aquesta idea de dir, doncs anem a agafar tot un estol de dones, tot un grup d'intèrprets que tinguin energies, edats, recorreguts molt diferents i que ens donin aquesta idea de multiplicitat, de diversitat, gairebé jo, per fer una mica la cita de la Rodoreda, dic com un mirall trencat, no? Com si veiessis a la Natàlia en molts possibles reflexos diferents i en realitat cap d'elles és realment la Natàlia, sinó que tu sents aparèixer la Natàlia a través de totes les seves veus i dels teus propis records i les teves pròpies veus. Per tant, la visibilització de la Natàlia a través de diversos personatges que són la mateixa, la Montse Esteve, la Mercè Cisteró, l'Alba Pujol, la Lourdes Barba, tantes i tantes que configuren una gran interpretació. Al costat de l'escenografia del Glensen, la dramatúrgia, la direcció de les Carles Subirós, home, jo crec que són bons ingredients, suficients ingredients per inaugurar solemnement aquesta sala gran del TNC. Podem afegir també la música en directe de la Clara Aguilar, que és un altre element fonamental, i sonoritzada pel Damià Bazin. Realment tot escènicament és molt singular la proposta, ho he de dir, igual que és molt singular decidir no tenir una protagonista sinó tenir-ne 11, però també l'espai es fa protagonista, la música es fa protagonista, d'alguna manera la imatge que tenim és, tot l'espectacle és la caixa de ressonància de la veu de la Natàlia, de la novel·la de la Rodoreda, a través dels nostres llenguatges que són l'espai, els cossos, la paraula, la imatge, i finalment compartir-ho amb el públic. A la Carlota Subirós li encanta agafar els clàssics i no és una mica travolteta, només una mica, Molta merda! Moltes gràcies. I moltes felicitats i veniu a la plaça del Diamant perquè segur que s'ho mereix. Gràcies i tant.